Benvolguts i benvolgudes. Enguany fa 44 anys que a Sant Climent de Llobregat es celebrava la primera exposició de cireres, com a un crit de resistència del nostre poble per a reclamar que els nostres camps no esdevinguessin un cementiri comarcal. Per a dir-ho ben alt i ben clar, que el nostre municipi, ple de vida i futur, volia continuar sent. Les cireres van esdevenir d'aquesta manera un símbol de qui som, però també de qui volem ser en el futur. Una població que no s'oblida de la seva tradició i que sempre mira cap endavant. L'exposició de cireres del 2020 té, tot i els anys transcorreguts, més vigència que mai, tot i que no la podrem gaudir com sempre. Enguany celebrem una exposició confinada, des de les nostres llars, però amb un missatge molt semblant al de la primera vegada. El nostre poble es resisteix a fer una passa enrere i a renunciar a qui som. I ho fem, a més, plegats. Fa 1050 anys que ho fem i ho continuarem fent. Ningú de nosaltres s'ha hagut d'enfrontar en un moment històric com l'actual. Vivim una crisi sanitària sense precedents, que s'ha ramificat, a més, amb nombrosos problemes econòmics i socials. La bona notícia, a dia d'avui, és que hem avançat, i hem avançat molt, tot i que hagi estat seguint un camí difícil i amb masses sacrificis en formes de vides i també de recursos. Tenim per endavant encara un nou camí, segurament no tan fosc, però que encara fa pujada. En primer lloc, no podem oblidar que la malaltia no quedarà totalment derrotada fins que no disposem de vacunes i de tractaments efectius, ja que el risc de rebrots fins a aquell moment serà constant. I haurem de viure aquesta nova realitat, a més, lluitant perquè recuperar el que hem perdut en matèria econòmica i social. Ningú s'ha de quedar enrere. Des de l'Ajuntament de Sant Climent hem posat tots els nostres recursos en aquests dos esforços, en lluitar contra la Covid i alhora en prendre les mesures que esmorteeixin el cop social i facilitin la reconstrucció. Però aquesta és una tasca molt i molt exigent, tant que des de les administracions hem de reconèixer que no podrem acomplir-la sense una implicació de tothom. Tal com ens va ensenyar la primera exposició de cireres, quan som tots i totes els que ens esforcem, no tenim límits. I ara ens toca demostrar-ho. M'agradaria pensar que aquesta celebració confinada ha de ser un punt de partida simbòlic per la reconstrucció del nostre poble. Avui estem demostrant que amb imaginació i ganes de venir a gaudir, de ben segur que continuarem posant a prova tots els esforços per aconseguir aquest poble, amb un objectiu clar, responsabilitat social. És un moment per la generositat personal, perquè només amb la implicació individual ens en podrem sortir com a col·lectiu. Un cop més, tenim en el nostre teixit associatiu un meravellós exemple a seguir. Enguany, les entitats del nostre poble tornen a ser protagonistes d'aquesta festa i ho fan tot i les dificultats que ens suposa la pandèmia. Montse, gran feina que estan fent les entitats. I tant. Finalment, només ens queda enviar-vos a tots els climentons i climentones, especialment aquells que pateixen amb més duresa aquesta època, tot l'afecte dels seus veïns i veïnes. Tot i que sigui més difícil que ens veiem i que ens toquem, no dubteu que estem al vostre costat, avui, i que continuarem aquí, com les nostres cireres, també demà. Montse, com fem cada any, el teu Parlament, per les entitats, per aquesta gran festa, per aquesta gran exposició. Endavant. Moltes gràcies, Isidre. Climentones i climentons, vull agrair-vos molt sincerament l'esforç que enguany heu fet totes les entitats del poble per poder organitzar la tradicional exposició de cireres del nostre poble. Crec que, malgrat que no podrem tenir la festa que habitualment gaudim,
ens podem sentir molt orgulloses perquè, tot i les dificultats que ens ha posat la Covid-19, tindrem novament l'exposició. Això sí, serà una exposició diferent, confinada, però ens aproparà l'essència de la celebració a totes les nostres cases de manera virtual. Voldria aprofitar també aquesta intervenció per agrair i felicitar a totes les persones que faran possible la nostra festa gran reinventant-se per adaptar-se a aquesta situació excepcional que estem vivint. Perquè totes i totes puguem gaudir d'un gran ventall d'activitats programades per tot aquest cap de setmana. Especialment voldria fer esment de la celebració del 1050è aniversari del nostre poble. Aquesta commemoració ha vist com s'havien d'anul·lar moltes de les activitats previstes, però continuem amb la voluntat que tan aviat com sigui possible les podrem tornar a celebrar. M'agradaria també felicitar, en nom meu i a tot el municipi, els fumarians i a les puntaires pel seu 25è aniversari. Finalment, us animo a tots i a totes a entrar en el canal de YouTube de l'Ajuntament de Sant Climent de Llobregat per poder seguir tots els actes programats i la visita virtual de la 44 exposició de cireres confinada amb les paneretes que ens han fet els nens i les nenes i el recull de paneres de fotos d'edicions anteriors que ens han enviat els climentons i les climentones. Espero de tot cor que gaudiu la nostra festa gran i que us ajudi a passar d'una manera més lleugera aquests dies. Una abraçada a tots i a totes i molts ànims. Com veieu, després dels nostres parlaments donem pas a la sorpresa d'aquest any. Aquest any el convidat d'honor són dos, els convidats d'honors, la Paula Cañabate i el Xavi Llussà, dos infermeres, dos professionals joves del món sanitari que ens han demostrat que gràcies a ells han pogut fer front a la Covid. Ens han demostrat que amb professionalitat es pot lluitar. També un agraïment i un reconeixement per tots els sectors, neteja, transports, serveis essencials, tot el món sanitari, a tothom que ens han ajudat a passar aquests dies. Gaudiu de la 44a exposició de cireres confinades. Endavant, Xavi i Paula.